Senyores i senyors membres del jurat, certament hi ha poques institucions de les quals darrerament se'n parli tant com de la banca. Contra la institució de la banca, precisament, el Ministeri Fiscal, representat pel senyor Manuel Delgado Ruiz, ha presentat una sèrie de càrrecs que podrem escoltar en el decurs d'aquesta vista. Càrrecs que contrastarem amb els raonaments de la defensa representada pel senyor Ricard Fernández Déu. En acabar, vostès hauran de decidir amb el seu veredicte si la banca és innocent o culpable dels càrrecs que aquí es presentaran. S'obre la sessió. Té la paraula el Ministeri Fiscal. Senyor Delgado, quan vulgui. Amb la vènia, senyoria. Senyores i senyors membres del tribunal, jo estic convençut que tots tenim consciència de que estem atravessant, diuen que sortint d'una greu crisi. Jo tinc també la convicció de que, en major o menor mesura, tots l'hem patida d'una forma o altra. I mentre aquest país hi havia gent que s'ho passava francament malament, molt malament, hi havia d'altres que assolien beneficis extraordinaris. Quin dubte podem tenir de que un d'aquests, d'aquestes illes d'èxit i de beneficis, a vegades astronòmics, han estat els bancs, la banca. Les dades relatives al primer semestre de l'any 88 senyalaven 220.934 milions de pessetes, que implicava un creixement respecte a l'idèntic període de l'any anterior del 45,5%, una taxa molt per damunt del resta de països europeus. Però aquests beneficis la banca els ha assolit mitjançant una pràctica bancària sana, honesta, recta, coherent amb el que hauria de ser l'esperit de la banca, que no discutim que té de ser-hi present en qualsevol país civilitzat. Estem en condicions, i esperem que quedi ben clar al llarg d'aquest judici, de que no ha estat així. Gairebé tot el contrari. Una gran part d'aquests beneficis han estat assolits amb pràctiques que jo no tindria cap inconvenient en qualificar de deshonestes. Són aquestes pràctiques, aquest tipus de pràctica bancària, el que avui exposarem aquí i que estem convençuts que mereixerà per part seva un veredicte de culpabilitat. Pel moment és tot. Gràcies, senyors. Senyoria, gràcies. Molt bé. Senyor defensor, és el seu torn. Amb la vènia, senyor president, senyores i senyors membres del jurat, m'ha semblat sentir que el Ministeri Públic feia referència al concepte de deshonestedat. Jo suposo que al llarg del procés el fiscal tindrà l'oportunitat de retractar-se d'això que acaba de dir. Deshonestedat no vol dir guanyar diners. No són termes sinònims, aquests. Si el que el Ministeri Públic vol dir que la banca no és una entitat benèfica, amb això hi estarem d'acord. Naturalment que no ho és, una entitat benèfica, la banca. La banca existeix des de la nit dels temps, 5 anys, 5 segles, més exactament abans de Jesucrist, aquí, al nostre país, la banca ja existia. I és que no resulta possible imaginar una societat moderna, no resulta possible imaginar una societat en desenvolupament sense la presència de la banca. Independentment de la riquesa que comporta, que suposo que tots vostès, senyores i senyors membres del jurat, ja coneixen, independentment de l'ajut al desenvolupament de qualsevol societat, independentment de la simplificació de qualsevol transacció, ja saben vostès que la banca en aquests moments ajuda a qualsevol a que la transacció que es produeix, i hores d'ara tots en fem de transaccions, es produeixin de la forma més senzilla i més còmoda per tothom. La banca està present en el 90% de les activitats que emprèn qualsevol persona física o jurídica. L'altre dia, llegint una revista d'informació general, vaig tenir l'oportunitat de veure una informació que veritablement em va sorprendre. I jo el que voldria és fer-los-hi avinent en aquests moments. La reproduiré. Per exemple, vostès poden comprar un pis de Dragados y Construcciones i el que estan fent és comprar un pis al Banc Central, amb el crèdit del Banc Popular. Vostès agafen la llum de la companyia hidroelèctrica i no fan cap altra cosa que pagar el rebut al Banc Espanyol de Crèdit, al Banc de Bilbao i al Banc de Vizcaya. Poden anar a comprar el cistell de la compra a un supermercat, a Continente, per exemple. Doncs vostès estan comprant això al Banc de Bilbao.
rebre una assegurança de vida de plus ultra. Doncs això és del Banc de Biscaia. Poden veure si ho prefereixen vins de les bodegues riojanes. Això és del Banc de Santander. Dinar amb productes de la Corporació Alimentària Ibèrica. Això és propietat del Banc Hispano-Americano. Aparcar el cotxe aquí a Barcelona, a qualsevol dels aparcaments de Saba. Doncs bé, això pertany al Banc de Santander. Utilitzar, si se'n van de vacances, a l'autopista... No ho sé, qualsevol de les autopistes dels nostres indrets, estaran pagant la tarifa que correspon al Banc de Bilbao. Adquirir lubricants de la companyia Cepsa al Banc Central. I si pugen a qualsevol tipus de transbordador, el més probable és que estiguin sufragant també els interessos del Banc Espanyol de Crèdit. Vagi acabant, senyor defensor. La banca ha fet moltes coses. Entre altres, i com a circumstància especialment important, jo la vull palesar en aquests moments, ajudar a la transició política espanyola. Vàrem sortir d'una dictadura, vàrem arribar a una democràcia, gràcies, entre altres coses, als 15.000 milions de pessetes que la banca va posar a contribució dels partits polítics. Per aquestes i per altres raons, aquesta defensa està en condicions, a la fi del procés que tot just comencem en aquests moments, demanar de tots vostès un veredicte d'innocència. Moltes gràcies. Molt bé, passem a la primera prova del fiscal, senyor Delgado. És important que em permeti, senyoria, molt breument, fer un comentari important respecte al que ha dit el senyor defensor. Molt breu, sisplau. Primera, nosaltres no hem insinuat ni de lluny que la banca no tingui dret a tenir beneficis. En absolut. És un negoci legítim que respectem de totes totes. El que estem parlant és la consecució de beneficis il·legals, fraudulents, fruit d'una pràctica ben antiga a la que habitualment s'anomena usura. Per tant, no discutim que la banca tingui beneficis, sinó que tingui beneficis il·legals. Segona, que efectivament tenim banca fins a la sopa. És completament cert. És més, l'argumentació que ha fet el senyor defensor ha sigut tan brillant com beneficiosa pels arguments que pensem defensar nosaltres. És l'expressió més inequívoca de que efectivament el poder de la banca al nostre país és delirant. És increïble. Estem amb una autèntica bancocràcia. Dit això, que crec que si haurà... Si m'ho permet, senyor president, sí. Jo voldria sortir al pas de les informacions que acaba de fer paleses el Ministeri Públic, en el sentit de que l'administració té els seus òrgans de control per evitar això que deia el fiscal fa uns instants. Control polític, control tecnològic i control consultiu. D'una banda, el Parlament, el Govern Central, les comunitats autònomes, el Ministeri d'Hisenda i Economia, d'entre els polítics. D'entre els tècnics, la Direcció General del Tresor i Política Financera, la Direcció General de Transaccions Exteriors, la Direcció General d'Assegurances i, des del punt de vista consultiu, el Consell Superior Bancari, la Confederació Espanyola de Caixes d'Estalvi, el Consorci Nacional de Caixes Rurals, etc, etc, etc. És a dir, que no es pot produir cap mena de transacció si no està, per dir-ho d'una forma casolana, absolutament beneïda pels òrgans de control. Per tant, aquesta defensa rebutja de pla les manifestacions fetes pel Ministeri Fiscal. Molt bé, doncs, fets aquests aclariments, tant per part de l'acusació com de la defensa, jo li demanaria al fiscal que les seves insinuacions... tinguem accés d'una vegada a la seva primera prova, senyor fiscal. La meva primera prova... És una qüestió de temps. Està bé. La meva primera prova, senyoria, que veurem tot seguit, comença amb una apreciació respecte al que ha dit Fernández Déu, que és que, efectivament, el que ha dit és molt insinuatiu i molt intel·ligent. Una certa connivència sí que podria haver-hi entre els poders públics i la banca, sí. Ara, com ho he dit, és un magnífic argument, gràcies. Voldria que observessin aquestes imatges que tot seguit veurem. Una cosa és aquesta cosa de façana que tenen els bancs, el marbre. Es gasten, jo crec que, però milionades en marbre, els bancs. D'altra part, si entrem al seu interior, doncs, segurament estarem impressionats per aquesta constel·lació d'ordenadors i de coses tecnificades, escèptiques. Però què hi ha darrere d'aquesta imatge externa que ens ofereixen? Doncs jo els hi diré. Hi ha tipus alts, escassa transparència, una política consistent a donar diners a qui ja els té, una mena de coqueteria permanent amb el poder polític, per exemple, una política bancària que no té res a veure amb el que entendríem que és la banca concebuda com un servei públic, una política
que basa el seu èxit, el seu benefici, amb la cerca d'un marge financer essencialment deshonest, passat amb l'aplicació incorrecta de fórmules de càlcul, el cobrament abusiu de comissions i despeses, el desigual criteri de l'avaluació de les operacions, el cobrament d'interessos superiors als pactats, i, tal com un recent informe del Banc d'Espanya ens dona a saber, la política de fer que els clients amb menys recursos hagin de pagar a la llarga les majors remuneracions que els bancs es veuen permanentment obligats a oferir als grans inversors. Això seria el paisatge d'una política bancària que, voldríem insistir en aquest punt, no s'hi sembla pràcticament en res amb el que hauria de ser una política bancària moderna i honesta, cercadora d'un benefici legal, legítim i irreprotxable. No té res a veure. Estem parlant d'una autèntica història diferent que apenas si té connexions amb el que entendríem que és una política saludable per part de la banca. Aquesta és la seva primera prova, senyor fiscal. Molt bé, doncs passem a la prova del defensor. Senyor president, amb el seu permís, vostè, senyor fiscal, es preguntava què hi ha darrere d'aquest marbre que guarneix les façanes de les entitats bancàries. Doncs jo li diré, ajut. No m'agradaria ser maximalista ni maniqueu, però la veritat és que la major part dels projectes que són endegats des de la iniciativa privada i moltes vegades des de la iniciativa pública es poden materialitzar gràcies a l'ajut de la banca. Aquesta defensa ha elegit a l'atzar tres testimonis que des del nostre punt de vista poden resultar particularment eloqüents. Per exemple, el president d'una xarxa hotelera que en els darrers anys ha passat de ser una companyia estrictament familiar a la companyia hotelera més important del país pel que fa referència a l'expansió. D'altra banda, l'assessor financer dels Jocs Olímpics, del Comitè Olímpic Organitzador dels Jocs Olímpics de Barcelona 92. És molt important saber que els bancs hi són darrere de totes aquestes operacions que es porten a terme. I finalment, el món de les assegurances. Qui d'entre vosaltres, d'entre vostès, senyores i senyors membres del jurat, no ha tingut en alguna ocasió, en alguna oportunitat, relació amb el món de les assegurances, precisament per fonamentar, per cimentar el que serà el seu futur el dia que cessi la seva activitat professional. M'agradaria que veiessin, senyores i senyors membres del jurat, les declaracions de tots aquests personatges. Senyor Catalán, en quina mesura ha contribuït la banca en el procés de creixement d'aquesta societat? Bueno, en cualquier compañía la banca es imprescindible para un proceso de crecimiento. En nuestro caso concreto nos ha ayudado mucho y la verdad es que en estos últimos años ha cambiado la mentalidad de la banca. Yo diría que son mejores momentos para los crecimientos empresariales. Pero antiguamente la banca creía menos en los procesos de crecimiento y entraba menos en lo que era el proceso empresarial y miraba más un poco el patrimonio, entonces era más difícil. En este momento ha cambiado la mentalidad, entran en los proyectos empresariales y bueno, la banca yo diría que es imprescindible para cualquier movimiento. Yo diría que bueno, ellos tienen el dinero, que unos señores se lo dejan y que se lo tienen que prestar a otros señores para que la economía funcione. Senyor Serra, ¿cómo ha ayudado la banca al financiamiento del COP? La banca ha ajudat al finançament del COP d'una forma molt significativa i diria que fonamental. És gairebé impossible per a veure que uns jocs es puguin organitzar sense que hi hagi una banca pel mig que ajudi a lubricar el sistema financer. En aquest sentit, la banca compleix dues funcions fonamentals. La primera d'elles, molt clara, és la d'intermediació entre l'estalvi i la inversió. I com nosaltres som un ens fonamentalment inversor, que necessitem una gran capacitat de finançament, doncs necessitem que aquesta funció de la banca es compleixi no solament per nosaltres, sinó per tota la institució pública que rodeja el finançament dels jocs, que és important. Senyor Soana, quin paper ha representat la banca en el procés de modernització de la seva entitat i en la gestió quotidiana? Per nosaltres ha estat fonamental. Sense l'ajut de la banca o entitats financeres en general, hauria estat impensable poder fer el que s'ha pogut fer durant tots aquests anys. Per la via de finançaments d'inversions, per la via de finançaments de tesoreries, en qualsevol moment nosaltres hem trobat sempre comprensió i ajut econòmic. Per tant, nosaltres hem de fer un balanç absolutament positiu. Aquesta defensa no té res més que afegir a les manifestacions d'aquests personatges. Jo sí, si em permet, senyoria. Molt breument, senyor Delgado. Està bé. Anem molt malament de temps. Però a qui li pregunta, a Fernandeu? Ara
Clar, jo he de... Li pregunto, senyor Delgado, a les persones que tenen idees i que necessiten un suport econòmic per tirar-les endavant. Pregunta-li als petits botiguers, als petits empresaris, i a la gent corrent. A la gent com vostè, o què? O que vostè, vostè entra a un banc i diu, vull un crèdit. Diu, home, el senyor Ferran de Déu, que vol un crèdit. Passi, passi. Va, no. No, siguem seriosos. Senyor, queda... Jo sé que vostè és una persona honesta. Vostè sap que això és cert. No, i vostè sap perfectament que això que està dient és una bajanada. I, a més, ho sap, perquè ho sap. Senyor fiscal... I estic convençut. Això li dic no perquè no li tinc apreci, sinó perquè li tinc. Senyor fiscal, li prego una mica de moderació en el llenguatge. I li prego que ens presenti el seu primer testimoni. El seu primer testimoni. Queda incorporada també aquesta prova del defensor, evidentment. Moltes gràcies, senyor president. El seu primer testimoni. Senyor fiscal. Sí. Convoco a declarar a l'autor d'aquesta frase que em permetirà que faci al·lusió directa a la recolzament entusiasta de la banca privada a la democràcia. Està escrit al 67 i diu... De la fuerte concentración de la banca y de su intensa penetración en la economía nacional se derivan serias consecuencias políticas, dominio de la oligarquía financiera y económicas, proteccionismo integral y desarrollo inflacionista, que obstaculizan el establecimiento en España de una democracia económica y política como base de un desarrollo socioeconómico equilibrado a largo plazo. ¿De quin any és això, senyor? Del 67, home, quan calies... 67. Home, clar, si no té ni sentit. Ens vol presentar 67. El seu primer testimoni, sí, el professor Ramon Tamames, que és catedràtic d'estructura econòmica de la Universitat Autònoma de Madrid. Molt bé. Senyor Tamames, por favor. La secretària le tomará juramento. Endavant. Levante la mano derecha. ¿Promete decir la verdad, toda la verdad y nada más que la verdad? Diré la veritat. Gràcies, senyor Tamames. Aquí. Senyor fiscal, com vulgui. Senyor Tamames. Senyor Tamames, permetin que li parli en català. Jo crec que hem fet abans un petit repertori dels temes que preocupen la major part de persones sobre el paper de la banca a l'Espanya actual. El tema dels alts tipus i el tema de la gairebé escassa transparència bancària. Yo creo que en un juicio como este tenemos que desdramatizar el tema y convertirlo en un análisis frío para que supongo que primero el veredicto del jurado y después la sentencia del juez pues sean decisiones fundadas. Decisiones fundadas y, lógicamente, nadie discute el carácter de servicio de la banca porque sería necio discutirlo. Lo que pasa es que, efectivamente, en el caso de España, en concreto, los tipos de interés son muy altos. Aproximadamente el doble que la media en los otros países de la Comunidad Europea. Aproximadamente el doble. Esto se debe pues a unos costes de transformación muy elevados, que dicho de otra forma significa pues que la organización no es tan perfecta como se dice. Muchos mármoles, muchos ordenadores, pero la verdad es que seguimos todavía con el sistema de letras de cambio, por ejemplo, que es una antigualla. En segundo lugar, yo diría que hay un problema muy serio también, aparte de los costes de transformación, que es el alto grado de monopolio, lo que yo llamaría el efecto jockey. Porque los siete grandes se van a cenar a Jockey, a un restaurante muy célebre de Madrid, y se ponen de acuerdo en todo. Y allí se forma la decisión que afecta al 90% de la banca. Y la falta de competencia, que es el otro lado de la moneda, porque todavía no hay una competencia que vendrá para el año 92 con las decisiones de la Comunidad Económica Europea, y entonces ahí quiero yo ver a los bancos actuales, que no se están preparando, sino que precisamente están, digamos, en una situación en la cual también los altos tipos de interés se debe a los desastres de las empresas de sus grupos financieros. Y estamos pagando la mala gestión de una serie de empresas que no se han desarrollado adecuadamente porque ha habido gente muy ineficaz y muy ineficiente. La eficacia es hacer las cosas. A veces ni siquiera se hacen las cosas, pero la eficiencia es hacerlas bien. Y yo lo que creo es que el sistema bancario español en estos momentos es altamente ineficiente. Hemos afirmado antes también, hem dit que la banca tenia com a pràctica, jo diria quasi secular, la de donar diners a qui ja els té. Què n'opina d'això? Bueno, eso es un tema, evidentemente, ha habido un célebre autor que incluso ha hablado de Robin Hood, ¿no?, comparándolo con la banca. Yo he dicho que es lo inverso de Robin Hood, es decir, toma el dinero de los pobres para dárselo a los ricos. Es una figura del lenguaje muy interesante. Pero yo, sinceramente, creo que tiene algo de verdad, porque a la gente se le pide muchas garantías. En este país no se da un crédito si no es con una garantía hipotecaria, si no es con una declaración de bienes, si no firma la mujer, el hijo, el padre y la madre. Y realmente lo que no hay es una idea de capital riesgo. Aquí todavía no se dan créditos, señoría,
sobre la base de un proyecto, de un negocio que se va a tener de pie, que va a tener un interés, que va a tener un proceso de desarrollo. Ese tipo de créditos todavía no funciona. Algunos experimentos ha habido, tampoco yo quiero decir que todo es blanco-negro. Yo no soy partidario del totorres. Creo que las cosas son más matizadas, pero desgraciadamente todavía estamos en una situación de garantías sobre garantías y dan el dinero al que ya lo tiene, en la inmensa mayoría de los casos. Hemos hablado también de bancocracia, hem parlat de bancocracia. ¿Creo que existe en España una bancocracia? Sí, mire, además esa bancocracia se manifiesta en muchos aspectos. La penetración en todo el sistema productivo. Yo he oído con mucha atención al señor defensor y presenta como un modelo de eficacia y de eficiencia pues que la banca esté en los seguros, esté en las compañías eléctricas, esté en todas partes. Bueno, los seguros en España en gran medida son desastrosos, lo sabemos todos. Se incendia una casa y hasta que conseguimos cobrarlo estamos listos. Las compañías eléctricas pues nos imponen muchas condiciones y las tarifas van siempre al alza. Y hay una política en la que estamos pagando todavía las decisiones nucleares de las compañías eléctricas que no se debieron tomar y que se tomaron en una época en que se podían tomar decisiones así, a la brava. Y si me permite, señor fiscal, yo le diría que la bancocracia se manifiesta, por ejemplo, en que en el momento en que empezaba la democracia, el primer gobierno de la democracia consiguió que los bancos dieran créditos a los partidos al 8,75%. ¿Sabe usted a cuánto se le ha dado a los partidos políticos los créditos en el año 86, aparte de que hicieron un pool para repartir el dinero como ellos querían, y lo presidía el señor Termes, que me habría gustado verle aquí, entre otras cosas, porque es el presidente de la Asociación de Banca Española? Pues lo dieron al 14,5, con una inflación mucho menor, con una peseta más fuerte. ¿Qué es eso? Bancocracia, el poder de la banca. Y el poder de la banca se ha manifestado también en las crisis bancarias. Ningún sector ha sido reflotado con los medios, en cierto modo, de al final de todos los españoles, como la banca. Se han gastado centenares de miles de millones de pesetas para después revitalizar unos bancos que podrían haber desaparecido con una protección al empleo y una garantía para los depositantes. Y, sin embargo, se han mantenido para seguir con esas constelaciones de bancos alrededor de los siete grandes. Gracias. Es el torn del defensor. Gràcies, senyor president. Ha superat amb escreix el seu temps, senyor Delgado. Ja li prego al defensor que s'ajusti també el seu temps dintre de... No ho dubti, senyor president. D'allò que sigui possible. Me han quedado muchas cosas, señoría. No lo dudo. Pero, en fin... Decía usted, señor Tamames, que la banca no favorece a las ideas brillantes. Bueno, hemos escuchado al presidente de los hoteles NH, que empezó con un hotel familiar y que tiene una de las más importantes cadenas en este país. Él lo ha dicho muy claramente. Ha leído el fiscal hace un momento... Bueno, lo que usted escribió en el año 67, supongo que ya no dice lo mismo, señor Tamames, usted respecto de la ayuda de la banca a la democracia española. Mire, ahí vamos a andar con un poco de tiento, porque más nos vale. La banca española ha empezado a ser demócrata cuando no tenía más remedio. Cuando no tenía más remedio. Incluso hubo algunos rumores de que ciertos bancos estaban detrás del 23F el año 1981. Yo le he oído a usted decir, señor Tamames, que el dinero no tiene ideología. ¿Me va a decir ahora lo contrario? Tiene ideología. El dinero tiene ideología y en estos momentos el sistema bancario, en vez de estar preparándose para una modernización y ver venir la Comunidad Económica Europea, lo que eso va a representar en términos financieros, ¿qué está haciendo? Está en una lucha por el poder, con OPAs, con intentos de fusiones. Está planteándose el sistema de autocarteras. Los bancos tienen entre un 20 y un 30% de sus acciones, las manipulan en bolsa. Las cotizaciones de los bancos en las bolsas no son lo que corresponde a la realidad. Entonces, yo diría que no hay ni transparencia ni modernización, lo cual no significa que yo vaya a negar que se puede entrar en un banco y pedir un crédito. Es que solo faltaba eso. A lo mejor, claro, señor Tamames, es que esto con la banca pública, es decir, con la nacionalización de la banca, quedaba automáticamente resuelto. ¿O ya no piensa usted lo mismo que pensaba en el año 77? Bueno, si me trae usted un documento donde diga yo que la banca pública es la panacea, con mucho gusto aceptaría sus planteamientos, pero eso no lo va a encontrar fácilmente. Usted no dice que la banca pública sea la panacea. Yo lo que he dicho siempre es que hace falta un control bancario, un control sobre la banca, para conseguir que efectivamente la banca tenga unas prioridades y separar a los banqueros de sus grandes negocios personales, que sean auténticamente banqueros. Y ya que me habla usted de la banca pública, ¿para qué sirve la banca pública? Pues para darle a los exministros un puesto donde seguir viviendo. O sea, y que cuando, tampoco pública entonces. En estos momentos yo diría que lo que necesitamos es un servicio público de banca. Y ahí sí que me extendería para decir que el servicio público de banca significa una banca cada vez más despegada de intereses
del sistema productivo propios y más ligada a los intereses del crédito a sus clientes y créditos personales y créditos de innovación. Y además, se lo digo con toda la tranquilidad del mundo, mire, hay un maridaje entre la banca y el gobierno, aunque se llame un gobierno socialista, que es impresentable. Ahí quería ¿Usted sabe dónde está el anterior secretario de Estado de Economía y Hacienda? Pues en un banco. ¿Dónde está el anterior ministro de Economía y Hacienda? En Cartera Central, que es la holding de lo que iba a ser el principal banco. Entonces, mire, lo que se ha producido es ese extraño maridaje, sí, en que ya no se sabe dónde termina el gobierno de los llamados socialistas y dónde empiezan los negocios de la banca. No venimos aquí, no venimos aquí, señor Tamames, a hacer política. Usted ha dicho hace un momento, y con eso termino, señor presidente, usted ha dicho hace un momento que los intereses de la banca son muy altos. Yo le pregunto, diga usted ser más cierto todavía que los intereses de la banca vienen en gran medida condicionados por los coeficientes de caja que en estos momentos la administración exige a cada uno de los bancos privados. No estoy de acuerdo, no estoy de acuerdo porque eso mismo se puede decir de la estabilidad de la peseta. Se decía, con la estabilidad de la peseta, con una tasa de inflación alta, pues los tipos tienen que ser elevados. Bueno, pues bajaron las tasas de inflación del 26% en el año 77 al 6% en el año 86 y los tipos han seguido elevados. Y además, otra cosa le quiero decir, la banca discrimina y a sus empresas les puede dar créditos hasta el 12%, pero llega un pobre ciudadano y le aplican un 18%, le retienen una parte, le cobran un 5%, un 0,5% por lo no dispuesto, le empiezan a amortizar antes de recibir la primera peseta y resulta que está pagando un 20%. Y eso es impresentable, eso es usura, como he dicho alguna vez, porque la usura es cobrar lo que no está pactado, se dice, el crédito al 16%, pero en la realidad al 20%. Cuando en el mercado común ya no tengamos que establecer coeficientes de caja, seguro que los créditos van a bajar mucho. No haré más preguntas, señor Tamames. No, más le vale, señor defensor, no hacer más preguntas, más le vale. Gracias, señor Tamames. Puede retirarse. Señor defensor, ens vol presentar el seu primer testimoni. Sí, senyor president. Ràpidament, per favor. Amb la vènia crido declarar el senyor Enric Badia, editor i director de la revista Cambio 16. Molt bé, senyor Badia, sisplau. Senyora secretària. Alci la mà dreta. Promet dir la veritat, tota la veritat i res més que la veritat? Ho intentaré. Segui. Senyor Badia, quin és el paper de la banca en una societat occidental i desenvolupada? Bueno, jo crec que el paper de la banca en una societat moderna és el paper de fer d'intermediador o d'intermitjador del sistema financer, o sigui, de vendre els diners d'uns depositants, retribuir-los, és a dir, pagar per als dipòsits, i a continuació portar aquests fons per cobrir el negoci del crèdit, és a dir, per deixar uns diners amb un preu determinat. Jo voldria fer-li una pregunta que m'agradaria que les senyores i els senyors membres del jurat escoltessin la seva resposta amb atenció. De qui és la banca? La banca és dels banquers, senyor Badia? No, la banca, concretament a Espanya, és de molts accionistes. Hi ha poder més de 500.000 d'accionistes a la banca que tenen, bàsicament, una petita participació, és a dir, poques accions de cada banc. I tots els bancs, des del seu punt de vista, es poden tallar pel mateix patró? O hi ha bancs que compleixen millor el seu paper, la seva funció en la societat, i hi ha d'altres que no ho acompleixen tan bé? Jo crec que la banca, com a tots els sectors econòmics o tots els sectors de la societat, hi ha de tot. I em sembla que seria tan injust dir que la banca és meravellosa com sector, com dir que és desastrosa com sector. Jo crec que la banca hi ha, com a tot arreu, de tot. I és un tema molt complex per fer una generalització. Em sembla que tota generalització sempre acaba sent injusta. Vostè, senyor Badia, és el director d'una publicació d'àmbit estatal que té un especial interès en la informació econòmica. Vostè sap que la banca, i això és cert, no té una bona imatge en el nostre país. A què creu que és degut, senyor Badia, el fet que aquesta imatge no sigui bona? Jo crec que és molt difícil de contestar aquesta pregunta, perquè potser és perquè hi ha determinats comportaments de la banca que no són generalitzats, però que sí estan perjudicant la imatge de tot un sector. No li passa només a la banca, crec que li passa, per exemple, també als polítics. Hi ha polítics molt honestos,
però que la imatge dels polítics està patint del comportament no massa edificant d'alguns determinats polítics, que són una minoria, però que en una societat de mitjans de comunicació massius doncs, hi ha un risc real que passa a tots els sectors que pot deteriorar la imatge de tota la generalitat del sector. De l'any 78 a l'any 82, senyor Badia, a Espanya varen fer fallida 54 entitats bancàries. A mi m'agradaria que vostè, per acabar el meu interrogatori, em contestés a una pregunta. Qui va pagar aquesta crisi? Qui va pagar aquesta fallida? La va pagar la societat espanyola? Bueno, jo crec que en part sí i en part no. És a dir, el sector bancari ha sigut l'únic sector on s'ha assajat una fórmula de reflotament bancari que no va afectar els 54 bancs, aquests que vostè ha mencionat, perquè dintre d'aquests 54 estan comptats els de Rumassa, que van tenir una altra solució diferent, però van estar reflotats, com s'ha dit abans, per una entitat que és el Fons de Garantia de Dipòsits, que primer s'ha dit Corporació Bancària, que està coberta encara avui per parts iguals, per el Banc d'Espanya 50% i per el resta dels bancs l'altre 50%. És a dir, que ells mateixos varen pagar els seus problemes. En part, senyoria, sí. Protesto. Moltes gràcies, senyor Badia. No faré més preguntes. S'accepta la protesta. Moltes gràcies també, senyor Badia. Per Déu, parlant de Déu. Senyor fiscal. Sí, voldria trobar-lo. Sí, senyor fiscal, li vol fer una pregunta al... Ja m'estranyava. No, però... No. Tota manera que el senyor Fernández Déu ens ho ha dit clarament. El 50% l'ha pagat el Banc d'Espanya. El 50% de 60.000 milions de pessetes és molt 50%. I surten quantitats importants. Anem a parlar d'això. Hem dit 50, diguem-ne, situacions delicades, molt d'elles... Li faré una precisió. Les aportacions al Fons de Garantia de Dipòsits són el 50%, però això no vol dir que tot el que hi ha al Fons de Garantia de Dipòsits estigui perdut. El Fons de Garantia de Dipòsits també ha tingut plusvalues. Però en qualsevol forma estem parlant... En qualsevol forma estarem parlant... És una precisió tècnica, no? Estarem parlant de centes de milers de milions de pessetes. És una xifra molt important en qualsevol cas. Però en aquests casos, com s'explica vostè de que pràcticament no hagin hagut processos, salvo un cas ben particular i que tots coneixem, amb implicacions polítiques molt clares, etc. Com s'explica aquesta impunitat que els banquers gaudeixen? Jo crec que, com he dit abans, dintre de la banca hi ha de tot. I crec que la impunitat que vostè diu, i li accepto la paraula perquè és correcta, no és responsabilitat del sector, sinó d'un sistema judicial, d'un sistema legal, que no ha funcionat. Jo coneixo molts banquers que estarien encantats que es diferenciés el bon banquer del dolent banquer i que el que sigués dolent anés a la presó. Estarien encantats. Vostè no pensa que l'ensenyament amb què ha estat tractat, deixem a part de si amb raó o sense raó, el senyor Ruiz Mateos té directament a veure amb el fet que ell no era un banquer? Jo crec que el tema de Rumassa no era un tema bancari, sinó era un tema empresarial. Perfecte. Però no perquè ell no sigués banquer, sinó perquè ell va utilitzar descaradament la financiació, els dipòsits del seu banc per financiar el seu grup d'empreses. Està bé, això no discutirem. Una altra pregunta. Jo ara voldria que entengués que m'adreço a vostè com una persona ben informada que té responsabilitat amb una font d'informació com és Canvi 16. Per tant, no es tracta, no s'ho prengui com una agressió, sinó com una pregunta, amb el sentit estricte de la paraula. El tema famós dels dinosaurios i la manera com les noves generacions de banquers amb noms ben coneguts es van incorporar amb aquesta pràctica bancària amb força èxit, com estem veient. Digui'm una cosa, es deia i s'ha dit que aquestes OPAs, aquestes fusions, aquests nous guions que apareixen al panorama bancari espanyol venien a revitalitzar la banca i a reconduir-la vers el camí de l'homogeneïtat més o menys europeitzant. Però vostè no pensa que en definitiva estem tirant enrere i que la política bancària espanyola cada vegada s'està tribalitzant més i que podem parlar cada vegada més de banca en termes de fratries, de linatges, de clans, etc., per no parlar de neoaristocràcia o de feudalització? Miri, estem anant enrere? Li diria que no. Li diria que no perquè abans amb un banc, d'alguns dels que vostè ha citat, s'heredaven els llocs per ser fill, net, nebot d'un determinat executiu o conseller. Avui jo crec que a Espanya hi ha camí per recórrer, com a tots els sectors, perquè en definitiva la banca d'Espanya és com els altres sectors d'Espanya. Està proporcionalment, diguéssim, respecte al reste d'Europa, com estan altres coses en aquest país. Però jo crec que hi ha molts exemples de bancs, bastants, que estan professionalitzats i que contracten a la gent i que s'ocupen els càrrecs directius d'aquests bancs només per la seva biografia professional i no per el seu cognom.
però és ben certa que la imatge que estem donant al nostre país ara per ara respecte al món estranger, al món financer estranger, és una imatge amb el pla bancari gairebé trista. Jo crec que això no és una cosa bancària, crec que és una lluita personal per al poder que es podia haver donat en qualsevol altre lloc. Molt bé, queda contestada doncs la pregunta. Sí, sí, Mercès, gràcies. Moltes gràcies, senyor Badia. Gràcies. La sala entra en recés. Fiscal? Sí, senyoria. Voldria que quedessin incorporades a la documentació de la causa que avui veiem aquests documents que són relatius a l'informe que ara farà un any va publicar la Unió de Consumidors Espanyols entorn les pràctiques més o menys fraudulentes, dir-ho d'una forma elegant, consistent en el cobrament d'interessos indeguts, el que d'altra forma podríem anomenar usura, per part de la banca espanyola. Molt bé, la secretària doncs farà lliurament d'aquesta documentació. Permetin que vegi que els beneficis provinents d'aquest tipus de pràctiques, la Unió de Consumidors va calcular que serien entorn al 10% dels beneficis totals de la banca dels que abans hem parlat. Senyor defensor, és el seu torn. Sí, senyor president, aquesta defensa voldria introduir un breu element de reflexió respecte de tot el que estem veient al llarg d'aquest procés i palesar doncs, el paper significatiu que juga la banca no sols en la nostra societat, sinó en qualsevol societat moderna. Les imatges que veurem a continuació ho demostren palmàriament. I no només pel que fa al suport d'activitats i d'empreses de gran volum, perquè la major part dels ciutadans, directe o indirectament, en alguna oportunitat han obtingut el benefici de qualsevol entitat bancària. Qui que compra un pis, per exemple, no ha de recórrer a l'ajut de la banca? Si només la gent que disposa de diners pogués accedir a la vivenda, havent segur que se'n vendrien ben pocs de pisos. El sector de la construcció està, en aquests moments, assolint un extraordinari desenvolupament. Però hi ha un altre exemple. Aquests petits industrials, que són els taxistes, de quina manera poden accedir a la titularitat d'una llicència? Doncs està ben clar, amb un crèdit bancari. Ja saben vostès que les llicències moltes vegades assoleixen els 5, els 6, els 7 milions de pessetes. Això un taxista no ho té, ho ha de demanar. El banc fa possible que un dependent es converteixi en un industrial del taxi. Però és que hi ha moltes més coses encara, i aquesta defensa voldria recordar-les en aquesta avinentesa. Per exemple, els hospitals. Aquests establiments eminentment complexes que precisen un alt nivell de sofisticació, com pensem que poden mantenir un nivell homologable de progrés? Doncs a través del crèdit rebut de la banca, complena fins i tot determinats endarreriments de la seguretat social. En aquest llistat hi podríem afegir moltes més coses. Estem veient imatges d'un establiment bancari, ara veiem imatges d'una petita botiga. Els botiguers, els petits comerciants, que davant la presència cada vegada més important de les grans superfícies de venda, han de posar-se al dia i recórrer al préstec bancari per poder-se'n sortir. I un altre dels molts capítols significatius del paper fonamental que juga la banca en la nostra societat és la tradicional política de beques que permet a un nombre considerable d'estudiants prosseguir els seus estudis dintre o fora del nostre país. Això és, senyor president, el que la defensa ha volgut recordar a les senyores i els senyors membres del jurat, perquè pensem que és absolutament necessari que es recordi justament en el moment en què es produeix el judici a la institució bancària. Molt bé, doncs... Senyoria, perdoni, però és que estic emocionat, M'ha comogut, realment... Perdoni. Un cop incorporada no aquesta nova prova... No plori, senyor Delgado. No plori, que ja li donaran bons, un crèdit. Tan bons, els no es preocupi que aquest crèdit que ha demanat tan ja li donaran. Han acabat? No sé què faria. Perfecte, doncs després d'incorporar aquesta segona prova documental del defensor... Parla dels banquers o dels bolles curts? És que no intento... Senyor fiscal, perdó. Li pregunto si està a punt el seu segon testimoni. Sí. Crido a declarar el senyor Josep Junyent, enginyer industrial i president d'ICOFIN, Associació Espanyola per la Investigació i el Control Financer. Molt bé, senyor Junyent, endavant. Per favor. La secretària li prendrà jurament. Alci la mà dreta. Prometi la veritat, tota la veritat i res més que la veritat? Sí, juro. Segui, sisplau, senyor Junyent. Senyor fiscal. Amb la vènia, senyoria. 3 minuts. Senyor Junyent, abans permeti'm que faci arribar els membres del tribunal abans el nostre jutge, aquests quadres amb els que es demostra com un interès pactat al 9% es pot transformar en un nou 81% de manera tal de que, havent de pagar, d'acord amb l'interès pactat,
Per exemple, 40.803 pessetes, acabem pagant 42.450 pessetes, que implica un increment il·legal, no pactat, del 18,13%. Això és una pràctica d'usura, és una paraula tècnica que defineix una realitat tècnica, senyoria. Senyor Junyent, hem utilitzat una paraula deliberadament dura i forta. Vostè fa temps que es dedica a la defensa de ciutadans afectats per aquest tipus de pràctiques i m'agradaria que em parlés de la seva experiència professional. En primer lloc, volia dir una cosa que vull dir aquí, sembla que no ha quedat clara. En primer lloc, i amb rotunditat, tots els bancs d'aquest país, tots cobren de més. Tots. I això és una cosa que no és un problema de que ho discutim o tal. Això ja ho sap tothom. Hasta el punt que jo li llegiré, per exemple, el que va dir el ministre Seu Salchaga a les Corts, amb una interpel·lació del diputat Ramon Espasa, que diu, desgraciadamente, el 19 de març, desgraciadamente, no puede usted ser culpable al gobierno de esta práctica, que desgraciadamente tiene una larga tradición en nuestro país. Por. El ministre Solchaga, el dia 28 d'abril, diu al Congrés, diu al gobierno, usted preguntó, señor, referint-se al seu Espasa, si el gobierno tenía conocimiento de que hubiera prácticas abusivas en la fijación de los tipos de interés por parte de la básica, por parte de la banca. I jo contesté que sí. Pum, no hi ha problema. Això. La banca cobra de més. Si em permet. És a dir, això no és de discussió. És a dir, els bancs, tots, com vostè pacta amb un banc un 14%, li cobrarà un 16, un 17 o un 18. Però mai el 14. Tots els bancs, tots. El que vostè pot ser que el compte de cobrar-li el 16, li cobri, el compte de cobrar-li el 16 i cobri el 18, però sempre més del 14 que vostè ha pagat, que vostè ha pactat. Relació, aquí s'ha parlat de la relació de la banca i dels òrgans que tenen l'obligació de velar perquè no hi haguin aquests abusos. Miri, jo els hi vull ensenyar, i podria ser una prova, una carta del Banc d'Espanya fatxada el 21 d'agost de l'any 85, amb la que diu, un crèdit que es havia pactat el 18%, el Banc d'Espanya diu que realment aquest crèdit s'ha donat d'una forma que es va incrementar el tipus d'interès fins a resultar un 74%. I diu el Banc d'Espanya, el tipus d'interès cobrado no corresponde, por tanto, al concertado en les pòlisses. I s'incumple la circular del Banc d'Espanya. I després, un cop ha dit això al Banc d'Espanya, diu, considerando que esta práctica tiene cierta generalidad... Mentida! Ho fan totes les caixes catalanes. Considerando que esta práctica tiene cierta generalidad en las cajas confederadas, es conveniente que se advierta con carácter general la necesidad de corregirla. És a dir, no ho facin més. 18%, 74%. O sigui, el renyen. El renyen. El Banc d'Espanya, el Banc d'Espanya, entre els abusos de la banca i de les caixes, vull dir, com arreu d'Europa, ha creat un sistema perquè el ciutadà pugui derimir les seves cuites, les seves queixes. Realment, la fórmula normal a Europa és la figura de l'òmbudsman financer. És a dir, quan un senyor creditor creu que la banca li pren el pèl, va amb un senyor, que és l'òmbudsman financer, i aquest senyor li explica el seu cas, i aquest senyor, en un termini de 90 dies, sense cost, li diu si té raó o no té raó. I aquest peritatge és vinculant, és a dir, que no hi ha possibilitat que s'escapi cap dels dos. Si té raó la banca, doncs té raó. I si té raó el ciutadà, la banca té de tornar les calés. Aquí a Espanya hem fet, com sempre inventem coses, al revés. Hem creat una oficina de reclamacions que l'únic que fa és marejar, el que se'n diu, marear la perdiz. Perquè el dictamen que dona aquesta oficina de reclamacions no és vinculant, és a dir, no obliga a la part. Jo li pagaria al senyor testimoni molta barbaritat. Sí, sobre els abusos de la banca. Un cas, perdoni, un cas publicat al Boletí Oficial de l'Estat. Un ciutadà espanyol, el senyor José Lorente Sánchez, devia al Banc de Biscaia 160.000 pessetes. El Banc de Biscaia, com que no el pagava, l'executa. I li embarga un cotxe, un 127, i un pis valorat amb 3.300. Aquest senyor, al cap d'un mes, va al Banc de Biscaia i paga 100.000 pessetes. I en això en devia 60. Al cap d'un mes, en paga 50. No hi ha ni que van 10.000 pessetes. Li donen 9 dies per pagar el resto de les 10.000 pessetes. No les pot pagar i li executen el pis
li subhasten el pis. I per 10.000 pessetes li subhasten el pis. No el cotxe, el pis. Un pis valorat amb 3.300.000 pessetes per 1.600.000. Perdoni. Res més, senyoria. Això. Molt bé, moltes això. Gràcies, senyor. No, no, però perdó, un moltes moment. Gràcies. Moltes gràcies. És si poguéssim fer... del defensor. És que falta... Sí, amb la vènia de la presidència, en l'interrogatori del defensor tindrà la seva oportunitat també d'acabar de rodonir. Espero que no, senyor president, espero que no. Perquè jo el que li demanaria al senyor Junyent és que se n'oblidés dels papers i respongués ara sí a les meves preguntes. El seu càrrec exactament quin és? Càrrec on? Sí, la seva activitat professional, el motiu pel qual vostè en aquests moments està pronunciant-se, està parlant en contra de l'organització bancària espanyola. Soc president de l'Associació Espanyola per la Investigació i el Control Financer, ICOFIN. La Investigació i el Control Financer. I els tribunals de justícia, senyor Junyent, que no els utilitzen vostès quan veuen que hi ha algun tipus de desgavell amb el que no hi estan d'acord? Per què, en comptes de protestar i de parlar, no van vostès als tribunals de justícia? Jo he anat sempre i sempre he guanyat. Ha guanyat sempre? Sí, sempre. El que passa que, perdoni un moment, jo... Llavors casos... que protesta? No, no. Protesto. Deixi'l explicar. Perdoni, protesto perquè he guanyat sempre, en recorrit, i estem a l'audiència, i ves pagant. Però és que protesto perquè, perdoni, senyor defensor, miri, jo no puc aconsellar a ningú que vagi als tribunals. A ningú. Perquè tinc que passar una cosa. Jo no fa li puc dir... malament, estem no, en un tribunal, no, avui. No, però perdoni un moment. No li puc dir... Doncs li explicaré. Jo no li puc aconsellar a un senyor que li estan cobrant 10.000 pessetes de mes, al mes, que li cobran mig milió de mes amb els 10 anys, per exemple, del crèdit hipotecari, que agafi 20.000 duros, s'armi de paciència, pagui amb el procurador, pagui les minutes dels advocats, perquè aquest bon home acabarà, tot i guanyant, boig. I això no és aconsellable. Vostè els seus diners... Perdoni, ara li pregunto jo. Vostè els seus diners on te'ls guarda, senyor Junyent? Utilitza els bancs, vostè? No. Ah, vostè no utilitza bancs? No, no tinc. Vostè cada mes va pagar la companyia del gas, de l'electricitat, vostè cada mes va pagar el rebut del pis... Vostè no utilitza els bancs per res? Perdoni, no, miri, perdoni, crec que és un abús. Crec que no és un abús, perquè jo, perdoni, m'obliguen a pagar això a través dels bancs quan jo creia que era molt millor pagar a través dels cobradors que hi havia abans, que més donaven feina a senyors d'edat avançada. A mi m'era molt més agradable fer-ho d'aquella manera. Aquesta defensa no farà més preguntes, no, però, perdoni, sí que gràcies, senyor Junyent. No, és que no li he fet cap altra pregunta, senyor Junyent. Gràcies, senyor Junyent, també per la seva col·laboració. Senyor defensor, ens vol presentar el seu segon testimoni? Senyor president, crido a declarar el senyor Antoni Negre, president de la Delegació Catalana de l'Institut d'Analistes d'Inversió. Molt bé, senyor Negre, sisplau, també. La secretària de prendre jurament. Alci la mà dreta. Promet dir la veritat, tota la veritat i res més que la veritat? No promet. Segui, sisplau. Li senyor prego brevetat, senyor Fernández Déu. No ho dubti, senyor president. Quin és el paper que juga la banca en una societat moderna? Bueno, jo entenc que és un paper importantíssim, transcendental. És una entitat de serveis, que són entitats, les banques, les institucions financeres, de serveis que ajuden al desenvolupament de l'economia, fan d'intermediaris financers entre l'estalvi i les necessitats creditícies, les empreses que necessiten o els particulars que necessiten diners, i presten una quantitat de serveis enormes, en bolsa, en canvis de divises, en operacions internacionals, en creació de noves empreses. Jo, perdoni, ja li puc dir que antes he sentit una cosa que en absolut puc estar d'acord, és que la banca no està prestant un servei en el tema de capital risc. És a dir, jo li puc assegurar que hi ha moltíssimes entitats creades per entitats bancàries, societats de capital risc creats per entitats bancàries, precisament perquè quan hi ha un projecte que sembla que tingui lògica, perfectament ajudar-lo i perfectament impulsar-lo cap al futur. Això és el que li volia preguntar, sí. Senyor Negre. Què és el que té en compte la banca a l'hora de donar suport a un projecte que se li presenti? I amb això li vull dir que hi ha hagut una diferenciació molt important en els últims temps. Anteriorment, és evident, potser fa 20 anys, fa 25 anys, o més enrere, jo li diria que moltes vegades el que se'ls deia, jo, que conec perfectament el tema, deia, vostè firma i no es preocupi, si era un senyor solvent, es firmava i no hi havia cap més problema. Avui dia no, això no val. O sigui, es té que mirar exactament, jo no dic les operacions petites de tipus, diríem, de compra d'un pis o compra d'un cotxe o d'una televisió, jo els hi podria dir que això pràcticament ve per ordenador. És a dir, es mira quins són els ingressos que la persona o que la família té, si aquests ingressos donen un caudal de recursos que són suficients per retorn, per pagar els interessos, per retorn del crèdit, se li dona perfectament de l'operació i ja està. En canvi, els altres es miren, els de tipus industrial, si les companyies tenen capacitat de generar recursos i tornar al principal interessos. I si això es produeix,
es dona el crèdit. Abans el fiscal, el senyor Delgado, deia que els bancs només deixen diners a aquelles persones que ja en tenen, de diners. Vostè pensa que això és veritat? No, és que si en tenen, realment, jo diria que jo aconsellaria a la persona que tingui diners que no demani crèdits, perquè és millor que utilitzar els seus recursos propis. Precisament la característica, inclús tenint, una persona pot millorar la seva rentabilitat. Imagina't una empresa que té un capital i té un patrimoni, però té que fer unes inversions noves. Part les pot fer per l'autogeneració de la seva autofinançació dintre de la pròpia empresa, però com és un esperit, diríem, innovador, té ganes de fer més coses i veu que el diner que li poden deixar, si l'emplea, en pot treure més de rentabilitat, demana aquest diner i és perfectament lícit. Ara, evidentment, que el banc considerarà també la importància patrimonial que té l'entitat. Però és la rentabilitat la que justifica la concessió del crèdit. El senyor Ramon Tamames, abans, quan jo l'he interrogat, sí, m'ha dit que faria molt bé en deixar de fer preguntes, sí, perquè jo li he evidenciat una circumstància que ell no m'ha contestat. I moltes vegades les respostes són prou eloqüents en aquest sentit. Jo voldria preguntar-li a vostè, senyor Negre, el mateix que li he preguntat amb ell. Qui és que fixa els tipus d'interès que cobra la banca? O, si ho prefereix, quins són o qui posa els condicionants que donen lloc en aquests tipus d'interès? Evidentment, això és com qualsevol empresa. O sigui, imagini's que estem en una empresa tèxtil, que faci jaquetes. Però té que mirar vostè quin és el valor del material de la jaqueta, dels botons, de la confecció, de la mà d'obra que pugui tenir, etcètera, etcètera, després de la distribució, i al final vostè fixarà un preu de venda. La banca també té una transformació, té un personal, té uns costos, com es deia abans, exageradament. Jo entenc que en aquest moment, o sigui, si jo no pretenc dir ni ho diré, que qualsevol empresa no tingui defectes i ho faci tot bé. Seria mentir d'una manera descarada i promesa a aquesta senyoreta i a tots vostès que diria la veritat. Ara, una cosa és que s'observin defectes, que hi hagin coses a corregir, i una altra cosa és que es faci la cosa intencionadament i greument en contra del consumidor o del client. Això sé que no es pot acceptar en cap de les maneres. Per tant, contestar-li a la seva pregunta, te diria que no la puc acceptar, aquesta argumentació que estava defensant la senyora Tamames en absolut. És a dir, qui fixa els tipus d'interès? O sigui, els fixa... L'administració. En definitiva, l'administració. Tot el conjunt de circumstàncies, és a dir, els costos, els coeficients que pot tenir la banca, que aquest és un tema molt important, i sobretot en aquest moment vostès tenen que tenir en compte que s'ha dit una cosa que és absolutament incerta, és a dir, s'ha dit que Espanya té els tipus d'interès més alts, això no és cert. O sigui, hi ha països com Anglaterra que en aquest moment té quasi uns tipus d'interès tan alts com els té Espanya. Senyor Negre, per acabar, només una cosa. Les senyores i els senyors membres del jurat, que no tenen per què conèixer els entrellats de l'organització bancària, tal vegada tindran interès, sí, en saber quins són, per exemple, els serveis que la banca presta a un ciutadà mig del nostre país. Em podria esmentar alguns? Tots. És a dir, això mateix que se'ns ha explicat, i que em perdoni l'anterior testic que ha estat aquí actuant, això que en aquest moment la manera que tenim tots per cobrar és que ens envien un cobrador a casa, perdoni, però jo em sembla que és de l'any de la pera, vull dir, de fa molt temps enrere. Vull dir, això és absolutament fora del moment actual, quan estem en un moment absolutament modern d'informàtica i que ens interessa a tots tenir la menys feina possible, sabeu que tinguem temps per perdre, per pagar en el cobrador o anar a pagar en les entitats financeres, quanta més mecanització hi hagi i més informàtica hi hagi, jo crec que ens millorem tots el servei. Llavors hi ha moltes nòmines que es paguen a través de les entitats financeres o entitats bancàries, es fan molts pagaments, utilitzem les targetes de crèdit, és a dir, estem en un món que és molt més còmode en quant a pagaments. És que hi ha molta gent que encara voldria que fóssim a l'edat de pedra. No faré més preguntes, senyor president. Senyor fiscal, és el seu torn. Sí. Senyor Negre, anem a veure. Vostè sempre s'ha qualificat per la seva defensa, especialment del petit accionista. En tota aquesta història de la que ara estem tots tan avisats, de les fusions i tot això, i les desfusions, un tema, com tothom sap, i perdoni'm el castellanisme, un tema força pelut. És cert que la presència de l'accionista ha estat gairebé mínima i que habitualment no s'ha comptat amb ell? No, no, això en absolut. Li diria que la majoria de les operacions que s'han fet, jo li diria, sempre quan es fan operacions, n'hi ha unes que surten bé i unes altres que surten malament. O sigui, jo crec que en la vida pot passar de tot. Ara, i pensi que també podem en aquest moment, nosaltres tenim l'impacte d'unes operacions determinades que ens poden influir, però que jo diria que són fruit de les coses de la vida. També s'ha intentat fusionar, a vegades, dues entitats multinacionals del sector del petroli i després no s'ha produït. I això no ens ha de treure una conseqüència que les dues entitats que es volien fusionar eren dues entitats que estaven actuant indignament. Jo crec que això és una deducció que jo no permetria treure. Ara, jo li puc assegurar que en totes les operacions que s'han fet, que de definitiva de dos n'hi ha una que va perfectament, s'ha consultat a l'accionista, s'han fet juntes generals extraordinàries, s'ha inclús donat una prima d'assistència per aconseguir els màxims quòrums, i aquests quòrums no han sigut els mínims que, d'acord amb la llei de societats anònimes, són necessàries perquè es produïssin els acords, sinó que han sortit abundantment per damunt. L'altre? Quina?
L'altre cas? L'altre cas també els tenia, el que passa que després... L'altre cas la veritat, no. No, també hi havia tot el recolzament de l'accionista. El que ha passat és que hi ha hagut una sèrie de dificultats concretes que no han permès l'operació tirar-la endavant i que vostès coneixen perfectament i que jo diria que de bancàries en tenen molt poques. Tenen altres connotacions. A mi em semblen molt bancàries. Avui per avui representatives del que és la Banca Espanya. Segona pregunta. Cobren de més o no cobren de més? En absolut. O sigui, jo no li puc dir que no hi hagi errors. En la vida hi ha errors. I hi ha sistemes. Primer, es pots dirigir a la pròpia entitat reclamant. Pots dirigir-te a la Banc d'Espanya. Pots dirigir-te... Hi ha inclús entitats que tenen un organisme especial, com succeeix amb el Banc de Bilbao i com succeeix amb la Caixa de Pensions d'aquí a Barcelona, en què una persona pot acudir i fer una reclamació i aquesta persona està al servei del consumidor i de la defensa. Jo li puc assegurar que, per la meva experiència, ja directament, quan es fa la pròpia reclamació, si realment hi ha hagut un error o un fallo, cosa que pot succeir en qualsevol, la majoria de les vegades es resol i no hi ha necessitat d'anar més amunt. Els casos que s'han explicat, si d'un o dos casos fem una història general, senyors, això no val. Ha tingut vostè càrrecs de responsabilitat amb alguna... Entitat bancària? Sí. Alguna vegada? Sí. Vàries vegades? 10 anys. Res més, senyoria. Moltes gràcies. Molt bé. Moltes gràcies, senyor Negre. També. Arribat el moment de les conclusions definitives. Senyor fiscal, és el seu torn? Sí. Ho farem breument. Li agrairé molt. Sí. No estem parlant de tornar enrere, en absolut. Jo crec que la mecanització de la banca és perfectament compatible amb l'honradès. No estem afrontant d'una forma, diguem-ne, brusca, d'una forma beligerant, intransigent, l'existència d'una banca que tingui beneficis. Estem parlant i estem demanant la culpabilitat per una banca que treu beneficis d'on no hauria de treure'ls i que està duent a terme una política que no tenim cap dubte en definir com essencialment, en molts sentits, fraudulenta, semblada al que abans anomenaven la usura. Però la qüestió encara va més enllà. Tots vostès i jo mateix hem sabut el que significa anar a una caixa d'estalvis o a un banc i demanar diners, perquè els necessitem i perquè som gent senzilla, som gent treballadora, petits comerciants, petits empresaris, que sabem el que és anar justos i el que és necessitar diners. I aquest sentiment que jo, i segur que vostès han sentit, segur que el recorden la boca ara com desagradable. Aquest sentiment, és veritat, amb tot, d'estar en mans dels bancs per tot, de ser com observats per una mena de... Ui, que ho sap tot, que ho controla tot i que pot perfectament fer de nosaltres, de la nostra vida, el que vulgui. Donant-se els diners, no donant-se, reclamar-los, no reclamar-los. Estem a les mans d'una banca que és cada cop menys humana, cada cop menys pensada per constituir-se en un servei social i més pensada per constituir-se en una font de beneficis. A vegades, quan veig aquests milions dels que parlen, no tinc cap dubte que són també l'expressió d'un escàndol i d'una indecència. I els diré encara més. Quan penso en aquests grans homes de la banca, que estan amb els seus despatxos, que signen papers importantíssims i que parlen sempre, quan parlen de milers de milions, penso en mi mateix i en el paper que estic aquí, no sé si veu malament desenvolupant, i me n'adono compte que jo sóc una persona petita i que apenas hi puc contra ells, que ho tenen tot, que juguen, coqueteixen constantment amb el poder i amb els diners. I vostès tampoc són gaire cosa, són gent normal. No tenen res que veure amb aquesta borratxera de diners i de poder que avui per avui representa la Banca Espanya. Però això no té per què ser sempre així. Algun dia haurà de canviar, perquè nosaltres no tenim poder, però nosaltres som la gent, som la base de qualsevol societat i de qualsevol democràcia. Senyors i senyores, nosaltres som la sal de la terra. I això no pot ser sempre així. I algun dia haurà de ser d'una altra forma. Avui és un bon dia per demanar un verdicte de culpabilitat per la banca. Perquè avui és un bon dia, avui és un bon dia per dir prou, senyors. És tot. Gràcies. Molt bé. És el torn del defensor, senyor Fernández Déu. Gràcies, senyor president. Senyores i senyors membres del jurat, quan parlem de la relació que s'estableix entre la major part de les persones respecte a la banca, sempre ho fem des de la perspectiva dels contacorrentistes. És a dir, de les persones, vostès, jo mateix, qualsevol de nosaltres, que té els seus diners dipositats a una entitat bancària a través de la qual es fan efectius els seus pagaments a les companyies subministradores dels serveis que rebem a casa i, en fi, totes aquelles coses que consumim de forma habitual. Però això no ho és tot. Això no ho és tot. La banca no és propietat dels banquers. Els banquers gestionen la banca. La banca és propietat d'un sens nombre de persones com vostès i com jo mateix.
gent que ha dipositat els seus diners a contribució d'un accionariat i que, per tant, té el mateix dret a rebre beneficis que qualsevol altra persona que inverteix en qualsevol altre tipus d'empresa. Això convé, senyores i senyors membres del jurat, que ho tinguin en compte. Per exemple, només un banc, el Banc Bilbao Vizcaya, que ha estat objecte d'una fusió ben recent, té més de 500.000 de persones que fan part de la seva societat. És a dir, persones que han dipositat aquests diners i que, naturalment, volen una garantia. Una garantia que en els bancs és molt més significativa que en altres llocs on es pot produir aquesta inversió. En aquest moment estem en un 18-20% d'interessos pel que fa referència a aquest profit que s'obté a través de la inversió bancària. Però, seguint parlant de beneficis, hem de dir que el benefici de la banca és sempre legítim si procedeix de la bona gestió i de l'eficàcia en el funcionament de les seves institucions. Qui no ho faci és un delinqüent. I els delinqüents tenen els tribunals de justícia per posar fi a les seves actituds que poden resultar objecte de denúncia per part de les persones o de les institucions. Amb la qual cosa crec que estem absolutament tranquils en aquest sentit, sempre i quan confiem en la nostra administració de justícia. I després hi ha un altre aspecte que també voldria recordar a tots vostès. 1,5 milió de persones al nostre país viuen gràcies al seu treball a la banca. De l'any 80 fins als nostres dies, de 73.000 ha passat a 365.000 les persones que treballen en aquest sector en el nostre país. Els hi podria donar moltíssimes més raons. Crec que tot al llarg del procés s'han demostrat moltes i moltes coses. Per exemple, que quan desaparegui el coeficient de caixa, que és la garantia que l'administració exigeix dels bancs, els tipus d'interès davallaran substancialment, que és el que passa a altres països del continent. Però com suposo que han escoltat les manifestacions dels testimonis que hem presentat, no insistiré en aquest punt i només, al cap i a la fi, demanaré a tots vostès, senyores i senyors membres del jurat, un veredicte d'innocència. Moltes gràcies. Bé, senyores i senyors membres del jurat, després de tot el que hem escoltat en el decurs d'aquesta vista, ben segur que estan en disposició d'emetre un veredicte d'innocència o de culpabilitat per la banca. Quan vulguin. Culpable. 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 Inocente. Culpable. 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 Molt bé. Senyoreta, ens vol donar el veredicte, sisplau? Sí, senyoria. Un vot a favor de la innocència i 11 a favor de la culpabilitat. Efectivament. En primera instància, la banca ha estat declarada culpable pel Tribunal Popular. Ara vostès tenen l'última paraula. S'aixeca la sessió. En primera instància, el jurat de l'estudi l'ha declarat culpable. Aquest veredicte ha estat confirmat pels nostres telespectadors. Efectuant l'escrutini de les trucades rebudes durant 45 minuts, la sentència definitiva d'aquest tribunal d'apel·lació ha estat la de culpable. Dimarts vinent, obrirem de nou les portes del Tribunal Popular.